Aquest projecte està molt avançat, potser l'acabem, xicos. Sí, jo crec que el podem acabar. He trobat una informació que és molt bona i crec que no servirà. Hola, bon dia. Hola, nens, jo soc Nona i venc amb vosaltres a fer el treball de ciència. Hola, Ona, benvinguda. Hola, Ona, jo ara te donaré una bata. I, nens, aquí on se fa el projecte? A l'Antàrtida, mira, aquí. Uf, no sé si ho aconseguirem, però és un poc difícil. No te preocupis, segur que si segueixes així ho aconseguiràs. Nins... Ho he aconseguit! Vamos! Uau! Sembla raro que ja estiguem aquí. Vinga, anem, que tenim molt de treball.